El lladre. La Maria I en Marc. ha ha ha, ha tret un 4. Ha ha ha, no saps saltar corda, ha ha ha. Ai, ai, ai. Ara li robaré els somnis. Ajudeu-me, un lladre em vol agafar. Els somnis ja són meus. Gràcies per salvar-me. Xxt, que ens descobriran. Uf, sort que tot era un somni.